Abans de tenir representació a l'Ajuntament de Tarragona, la nostra assemblea intuïa moltes coses. Avui ja podem afirmar que algunes d'elles sabem del cert que són certes. Ens estem referint, per exemple, a les retribucions que cobrem els regidors i regidores en aquest Ajuntament. Tot i que en altres ajuntaments puguin ser majors, nosaltres continuem denunciant que el que percebem, ja sigui per assistències d'indemnitzacions, per dedicació parcial o per dedicació exclusiva, és excessiu. L'exemple el tenim en les dues nòmines meves del mes de juny i juliol. La del mes de juny suposava uns diners de 1.244,50 euros i la del mes de juliol arribava als 2.074,17, en els dos casos quantitats brutes per assistències i indemnitzacions. Aquest és un concepte, el d'assistències i indemnitzacions, que els consellers, els altres, no nosaltres, que només tenim aquest ingrés i prou, per decisió pròpia, la resta de consellers el poden sumar als seus diners retribuïts a partir, per exemple, de la Diputació de Tarragona, si són diputats, del Consell Comarcal del Tarragonès, si són consellers, del Senat, si són senadors, del Congrés de Diputats, si són diputats, o del Parlament de Catalunya. Un altre exemple també el trobem en el ple extraordinari que hem desenvolupat avui en relació a la constitució de les meses electorals de cara a les eleccions autonòmiques del 27 de setembre. Per un ple que ha durat menys de 10 minuts, els consellers i conselleres que perceben assistències i indemnitzacions cobraran 752 euros bruts. Per molt que sapiguem que hi ha un topall a l'hora de cobrar per assistències i indemnitzacions, que són 24.000 euros bruts anuals, nosaltres considerem que aquestes quantitats, per les raons exposades pel Jordi, són excessives. En relació al que cobrarem nosaltres o al que estem cobrant nosaltres, des d'un principi vam anunciar que, igual que la resta de càrrecs electes de la CUP arreu dels països catalans, nosaltres només podem percebre entre 2 i 2 vegades i mitja el salari mínim interprofessional, que són 9.050 euros anuals, nets. Això equival a percebre entre 18.100 euros anuals i 22.650 euros anuals en funció si els càrrecs electes tenim al nostre càrrec persones de les que hem de tenir cura. Això vol dir que, en el meu cas i en el cas de la persona que es desenvolupa tasques d'alliberat, l'Eduard, nosaltres percebrem 18.100 euros que a l'Ajuntament de Tarragona, com no es perceben 14 pagues, sinó que se'n perceben 12, amb la trampa de les pagues prorratejades, ja que aprofitem per denunciar-ho, percebrem 1.508,33 euros al mes nets, que són 2 vegades l'SMI, el salari mínim interprofessional, i en el cas del Jordi, que té al seu càrrec una persona de la seva família, percebrà 22.650 euros dividits en 12 pagues, que són 1.885,42 euros al mes nets, que són 2 vegades i mitja el salari mínim interprofessional. Això és el que percebrem, i la diferència del que se'ns ingressa i el que nosaltres ens quedarem, que les nòmines les tindreu disponibles perquè les farem públiques, les penjarem, aquest excedent es destinarà a 3 àmbits. D'una banda, la pròpia organització política, tant a nivell nacional com a nivell local. D'altra banda, el lloc on nosaltres desenvolupem la nostra activitat fonamentalment, que és el Casal Popular Sageta de Foc, i d'altra banda, a activitats socials, a lluites populars, que vagin més enllà de l'àmbit exclusiu de l'esquerra independentista.